Susana, a tots els companys i companyes, tampoc no ho podem fer tots sols. Per tant, protegir aquesta il·lusió que té pel municipi. Ser ben cert que podrem fer una molt bona feina. Molt. Cert, per desgràcia, hem hagut de vestir la constatació de la duresa del canvi climàtic de gent que ha cregut que les persones van primer i que el territori és important per tal que les persones tinguin present i tinguin futur.